explicaré un mini conte, el presentaré i ja acabarà la meva presentació de moment en aquesta marató de contes. La meva vida amb la Manuela, els últims 12 anys, ha estat un camí de roses. Viu amb mi, com sempre. S'estira al llit de sempre, com sempre. I la tinc aquí, mumificada. La Manuela. Sí, sí, la meva dona. Aquests dos últims, 12 últims anys han estat fabulosos, fantàstics. Li he posat tots els vernissos, li he posat tots els líquids per conservar-la. I aquí està, mumificada, la Manuela. Enrere queden anys tèrbols de vida en comú. I encara em pregunto com va ser possible que aquells anys fossin tan tèrbols, quan ara tot és plàcid. Tot i així, em pregunto si ella serà capaç d'entendre tots els esforços que dia a dia faig per mantenir-la intacta, impoluta. Cada mes haig de pujar al cinquè i comprar el millor vernís del lutier que viu al cinquè segona. I li poso... Però últimament, tot i que m'ha funcionat molt bé aquest sistema, últimament veig que els ulls estan podrint. Ai. Veig que les ulls... Ai, Manuela. Manuela. Però el que més em preocupa, el que més em preocupa, és què serà d'ella quan jo mori.